L'anuari 2020 Biomolins del Rei és un producte diferent a tots els anuaris que hem fet fins ara. És un producte diferent perquè el 2020 ha estat un any completament diferent. Com hem titulat, és l'any de la pandèmia. A l'anuari, que és el producte que portem fent des de fa 7 anys, el que fem és recollir els esdeveniments més importants del que succeeix durant els últims mesos. I aquest any, evidentment, no podíem parlar de política, societat, cultura o esports com acostumem a fer, sinó que el que havíem de fer era parlar de l'any de la pandèmia. La situació excepcional en la que ens trobem immersos des de març de l'any passat ens va obligar a fer un plantejament diferent d'aquest anuari. El que volíem fer era abordar un mateix tema, és a dir, la pandèmia, des de diferents punts de vista. Un dels primers és el sanitari. A llocs com aquest, el CAP, el Centre d'Atenció Primària de la Granja, va ser la primera trinxera. Aquí arribaven els primers malalts quan el coronavirus era un autèntic desconegut. És un dels temes que tractem en aquest anuari 2020. I després anem fent un recorregut pels diferents punts de vista per abordar el mateix tema. Tractem de fer-ho sobretot amb històries humanes, històries de les persones que ho van viure en primera persona, que van estar des del punt de vista sanitari, però també des del punt de vista econòmic, aquells comerços que van veure com havien de tancar les seves portes i no sabien quan tornaven a obrir o quan es reinventaven per tal de fer el comerç a domicili. També ho fem parlant amb voluntaris, aquelles persones que en el moment de major incertesa i de no saber com podia ser això, van emergir i van treure d'ells mateixos la seva millor part i es van posar a cosir mascaretes quan era un bé preuat i que no tenia ningú, o es van posar a imprimir amb les seves impressores 3D material de protecció pels sanitaris. Tots ells són els protagonistes d'aquest anuari. Ha passat un any de tot plegat i aquest anuari el que volem és que sigui també un homenatge a totes aquelles persones que van morir víctimes de la Covid. Durant el 2020 van ser 42 molinencs els que van perdre la vida i a dies d'avui ja són més de 50. Això també ens ha obligat a replantejar el personatge de l'any, aquell espai que dediquem sempre a l'anuari des de fa 7 anys a una persona que per la raó que sigui ha destacat a Molins de Rei, a una persona que ha destacat per alguna raó cultural, social o cívica. Això ens ha portat a entregar aquest premi a dues persones a títol pòstum, el Vicenç Fernández i el Cento Macià. El Vicenç Fernández, històric dirigent veïnal del barri del Canal, i el Cento Macià, artista i professor, que és una de les persones i dels pilars del món cultural a Molins de Rei i que ha marcat la història d'aquest municipi durant els últims anys. És un homenatge que els hauríem d'haver fet en vida i que la pandèmia, com se'ls ha endut massa d'hora, ens ha obligat a fer-ho a títol pòstum. Una de les coses que també ens ha privat el coronavirus és de fer la presentació que fem cada any d'aquest anuari. Però no per això volíem deixar d'escapar la possibilitat d'explicar-vos algunes de les històries i d'agrair-vos, sobretot, a l'acompanyament que ens feu. És un agraïment molt especial a aquella setantena de persones, aquella setantena de socis que donen suport econòmic a aquest mitjà i que en un any tan difícil, que ha estat molt dur per tots els negocis i també, evidentment, per la nostra empresa, heu seguit al nostre costat i ens heu donat recolzament. Aprofitem que s'apropa Sant Jordi per retrobar-nos amb alguns dels protagonistes d'aquest anuari. Personatges que s'amaguen rere la mascareta en aquesta foto i que estan també a l'interior del llibre i que ens explicaran ara, passats els mesos, com van viure aquells primers moments i com es troben a dia d'avui. Som-hi! Una de les protagonistes que apareix a la portada de l'anuari és la Judit Rubio, una jove de 22 anys que la seva història va ser una de les que més ens va colpir durant la pandèmia. Per la seva joventut, a 22 anys, per la seva implicació, estava estudiant la carrera i va decidir ficar-se a la clínica a donar un cop de mà com a auxiliar. Aquí darrere van ser les seves primeres experiències. Aquí darrere va ser on es va contagiar. Ara quan ha vingut deia, feia molt de temps que no venia, quina impressió, no, Judit? Bona tarda. Exacte, bona tarda.
Com, ara que has vingut aquí a davant de la clínica, com recordes aquells primers dies? La veritat és que recordo l'entusiasme amb el que venia i amb les ganes, no? De dir, ostres, endavant, perquè ara se'ns necessita i hem d'intentar doncs, tirar aquesta situació endavant i ajudar al màxim que puguem. I ha sigut com, ostres, és que fa un any ja de tota aquesta història i se m'ha remogut una mica tot per dins, no? De com m'han passat tots els esdeveniments i al cap de la fi, o sigui, tot el que he après de tota aquesta experiència. Era un moment, quan vas venir aquí, que el coronavirus era una cosa totalment pràcticament encara desconeguda, els hospitals no tenien els protocols per saber ben bé com ho havien de fer. Quina era la sensació? Exacte, o sigui, nosaltres quan començàvem la jornada he de dir que es vivia bastant amb incertesa. O sigui, cada dia t'anaven canviant els protocols, et vesties amb bosses de plàstic perquè eren els mitjans que teníem en el seu dia. Les mascaretes, la veritat és que les intentàvem allargar el màxim temps possible perquè no hi havia els mitjans ni els recursos necessaris en el seu dia. I la veritat és que ho vivies com que et senties en una lluita de dir hem de tirar això endavant però no tenim les eines necessàries com per poder-ho fer de la millor manera possible. I què et deien a casa, a la teva família, quan parlaves amb amics? Quin era el comentari? Perquè nosaltres estàvem tots tancats a casa i al final els que sortíeu al carrer i a treballar éreu quatre comptats. He de dir que a la meva família li feia por. Perquè, esclar, al principi no se sabia res d'aquesta malaltia i bueno, la veritat és que era un vot de voluntat bastant gran, no? El dir, ostres, vaig ara mateix a intentar ajudar perquè està fallant el personal sanitari. O sigui, tu et veies en què la gent cada cop anava malaltint més i és que, clar, llavors qui anava a cuidar d'aquests pacients si cada cop el propi sanitari era el que estava malaltint? I llavors, clar, ho veien amb aquesta por de dir esperem que ella no caigui, no, en aquesta malaltia, però bueno. I vas acabar caient tu. Exacte, sí. Com va ser això? Doncs, bueno, va ser com molt lent, la veritat. Jo al principi no volia assimilar que havia agafat la Covid, no? Perquè jo pensava, bueno, serà l'esgotament de la pròpia jornada de feina, perquè realment era esgotadora i des de que entraves fins que acabaves no paraves i tota vestida, o sigui, realment era agobiant això. Clar, quan vaig emmalaltir, doncs jo pensava que era per la jornada tan esgotadora, perquè bueno, el moment és que des que entraves fins que acabaves no paraves. I llavors, doncs, jo pensava que era del propi esgotament. I al final vas veure que no, que cada cop doncs, va començar la pressió al pit i jo amb la pressió al pit ja m'ho vaig olorar de dir això és més greu del que em vull fer creure a mi mateixa. I quan vaig anar a l'hospital ja em van diagnosticar la pneumònia bilateral i que era per Covid-19. Una de les imatges més impactants d'aquest anuari és la teva a la UCI, pràcticament ja contenta, no? Se't veu esgotada, però sí. Satisfeta de que estàs sortint, entenc. Sí. Què recordes d'aquells dies a l'hospital? Dels primers dies, quan vaig entrar a l'hospital, vaig començar a l'Hospital Brugi. I allà sí que jo tenia la sensació de, vinga, vaig a millor. Però, clar, ja t'estàvem aplicant el tractament, no? Per dir-ho d'una manera. I llavors anaves veient un progrés. Però, clar, per les nits veia que cada cop em costava més agafar l'aire. I m'anaven canviant la mascareta, cada cop una que requeria més oxigen. I, clar, allà ja et comences a olorar que alguna cosa no funciona bé, no? I ja directament una de les nits vaig empitjorar bastant i bueno, ja em van traslladar i durant el camí m'anaven dient que m'anaven a intubar. I clar, jo me'n recordo de dir no, perquè jo volia continuar lluitant i estar conscient, no? Però clar, quan t'intuben realment t'han de sedar i bueno, estàs en un coma induït. I quan vaig tornar a despertar després d'aquests 5 dies, clar, jo m'havia pensat que només era una nit, que l'havia passat pitjor i ja està. Però clar, van passar aquells 5 dies i al despertar-me sí que t'aixeques molt fluixeta perquè no tens forces, però vaig veure tot el personal sanitari molt content i molt feliç, la veritat. I allò em va fer agafar molta força. I quan vaig poder fer la primera videotrucada amb la meva família, va ser com, vinga, estem sortint i endavant. La teva entrevista la van publicar Ser jove no és ser immune. I me'n recordo que a la redacció ho parlàvem molt de...
La Judit llença un missatge molt clar, la van publicar després, va ser al setembre, octubre, si no recordo malament, que era quan la gent estava pues, tranquil·lament, havia anat de vacances, estava sortint, venia la segona onada, i llençàvem aquest missatge de ser jove no és ser immune, perquè donava la sensació de que molta gent no era conscient de tot el que significava aquest Covid. Tu que el vas passar, i que ets jove, com veies el teu entorn? A veure, jo sempre defineixo amb la mateixa frase, que o sigui, no hem de tenir por, però sí que hem de tenir un respecte per aquest virus, no? Perquè tu no saps com et contagiaràs, ni de quina manera, ni en quin nivell pots arribar a empitjorar. Llavors sí que és cert que podem intentar, en les restriccions que hi ha, fer una miqueta més de vida normal, però dintre d'un... Bueno, d'un respecte i d'unes normes establertes, no? Perquè sí que veus que molta gent doncs, no ha sigut realment conscient. No sé si perquè no hauran tingut un cas greu al seu voltant o realment no són conscients d'aquesta malaltia. Potser no l'has passat greu, però clar, té igualment les seves conseqüències, no? A nivell del sistema circulatori, alguns pacients també els hi provoca trombos, altres els afecta més els pulmons, generen la pneumonia... O sigui, realment no... És igual al nivell que pots tenir unes conseqüències o unes altres. I si tu vols prevenir això, has d'intentar totes aquelles accions teves que no segueixin aquestes pautes. Després de molts mesos parlant de dades negatives, de comptant els morts per centenars, ara el que ens dediquem a comptar i publicar cada setmana són la gent que està vacunada. Sí. Tu com a personal sanitari estàs vacunada? Sí. Bé? Sí, a veure, realment sempre hi ha unes petites reaccions adverses que hem de passar i passen qualsevol vacuna. I llavors jo, sobretot el que ara passa amb la població, que té una mica d'intriga, no?, amb aquestes dades que estan sortint sobre els trombos, i és del que molts professionals sanitaris defensen, que és molt millor el fet de vacunar-te i tenir aquestes petites reaccions adverses que no realment jugar-te-la a passar el Covid de la manera que el puguis passar, no? I llavors és això, sempre estar vacunat i amb una prevenció és molt millor. I has tornat a treballar a l'Hospital Moisès Broggi, fent pràctiques, al mateix hospital on vas estar ingressada. Com va ser aquesta tornada a l'altra banda? La veritat és que va ser molt maca, eh? Jo la defineixo com molt agradable i la veritat com un tancament d'aquest cicle, no? Perquè vaig poder tornar a aplicar tots aquells coneixements que vaig aprendre, tant des del punt de vista de com a sanitària com des del punt de vista de pacient, i vaig veure la unió d'això com podia tenir un tracte molt bonic amb el pacient, amb els altres professionals, i de fet vaig conèixer els mateixos professionals que em van arribar a tractar a mi com a pacient, i va ser molt, molt maco. Sí. Doncs Judit, moltes gràcies per compartir la teva experiència i per ser una de les protagonistes de l'anuari del Vimolins. Moltes gràcies a vosaltres. I anem ara amb un altre dels protagonistes d'aquesta portada. Passem dels joves a la gent gran. Som davant la residència, un dels espais que va ser un punt crític durant la pandèmia de la Covid-19 a Molins de Rei, i som amb un dels protagonistes de la portada de l'anuari d'enguany, el Salvador Prat. Tu no ets resident a la residència, però vas patir coronavirus, Salvador. Exacte. Durant el principi de la pandèmia, no? Sí, sobre el dia 20 de març. Vaig ser dels primers. Com ho vas viure? Com va tot plegat? Com et comences a notar símptomes? Bueno, jo tenia tos, tenia una mica de malestar, però vull dir, anava fent. El que passa que amb els dies va anar cada vegada pitjor i llavors em vaig posar a l'app que recomanava la Generalitat i allà em deien que em prengués paracetamol i m'estigués a casa. Però com que no em millorava, llavors vam trucar al doctor Araujo, ell em va visitar, li va semblar de primer que era una grip forta, però després, com que no em millorava, vaig tornar a anar, em van fer plaques, em van fer analítica, semblava que estava bé, però quan va ser a l'hora de mirar-me la saturació d'oxigen, va veure que estava molt baixa i em va enviar directament cap a l'hospital.
On vas ingressar? A la Clínica Teknon, a Barcelona. I quant de temps t'hi vas estar? Hi vaig estar 14 dies, els 12 primers amb una unitat de semicrítics i els dos últims ja amb una habitació normal, perquè em fallava encara l'oxigen, però ja havia superat, diguéssim, el pitjor. I ara com et trobes, Salvador? Ara em trobo bé. Físicament estic bé, vaig a caminar, faig l'activitat normal, menys quan faig coses intel·lectuals, que llavors si faig anar massa al cap, llavors em trobo que em canso. I cada hora, hora i mitja d'ordinador o de llegir, tinc que parar, estar 10 minuts o un quart fent un reset i llavors tornar a començar. Són però algunes de les seqüeles. No? Exacte. De moment, per sort, és l'única que m'ha quedat. Vas arribar a perdre l'olfacte? No, ni l'olfacte, ni vaig tenir febre cap dia, cosa que diuen de la febre i tot això, doncs jo estava molt malament i en canvi no tenia febre. Escolta, i t'han vacunat? No, encara no. Estic esperant que em truquin, perquè sóc de la franja d'edat, que diu que ens vacunen a la federació i espero doncs, que aquesta setmana que ve o l'altra em toqui. Tens ganes de vacunar-te? Sí, perquè com que sé malament que ho vaig passar, com més gent estigui vacunada, millor. Perfecte, doncs ens quedem amb aquesta història. Gràcies per compartir el teu testimoni al Viu Molins de Rei. El Salvador, com dèiem, és un dels protagonistes de l'anuari d'enguany, de l'anuari de l'any 2020, de la pandèmia. I ara anem a fer un altre viatge per conèixer una altra història d'una altra persona que protagonitza l'anuari. En aquest cas és un exemple de voluntarietat, perquè a Molins de Rei n'hi va haver molta. Som a la biblioteca, del Molí, que antigament, al segle XIX, va ser una fàbrica tèxtil. I de fet, durant la pandèmia de la Covid-19, el sector tèxtil ha estat important, sobretot pel que fa a mascaretes. Hi ha moltíssima gent que a Molins de Rei es va volcar durant els mesos més crus de la pandèmia a fer mascaretes de manera desinteressada. I una d'elles va ser la Carmen Cortijo. Carmen. Sí, mateixa. Tu formaves part d'un grup, com va anar això? Quantes persones vau posar a fer mascaretes? Bueno, som un grup de 9 amigues que, bueno, vam començar, vam pensar, bueno, pues a veure, podem fer alguna cosa des de casa buscant-nos el gènere que tinguéssim a casa, llençols vells, trucant a familiars si tenien algun llençol, gomes, fils, de tot, perquè clar, a veure, vam començar pensant que faríem unes quantes, però la cosa es va anar fent cada vegada més gran. Quantes en vau fer al final? Pues al final em sembla que van ser 25.000 les que vam arribar a fer. 25.000 mascaretes? Mascaretes. En quant de temps? Pues mira, des del març fins que van començar les escoles, que també vam fer pels nens. Ens vam dedicar a fer també per nens. És a dir, des del març fins al setembre vau estar fent mascaretes. Sí. I clar, la gent dirà, escolta, això ho feies en el teu temps lliure, com va anar això? Bueno, jo en el meu cas vaig estar confinada perquè jo tenia patologies i em van aconsellar que millor que estiguessi a casa, perquè com que la cosa no sabíem com anava, i llavors ho feia pues, durant tot el dia, me dedicava. I quan vaig començar a treballar, pues, ho feia pues, en ratos lliures, dissabtes, diumenges, vull dir, m'hi dedicava moltíssimes hores. Perquè tu a què et dediques? Jo sóc carnissera. Tu ets carnissera, i llavors vas deixar de... És a dir, vas estar confinada durant 3 mesos per precaució, no? Sí, per prevenció. Sí. I vas aprofitar sobretot per fer mascaretes per a casa. Per fer mascaretes a casa, sí. Deies que agafaves cortines, llençols, retalls de roba que tenies per casa. Però clar, hi va haver un moment que això es devia acabar. Bueno, llavors teníem, en el meu cas, era el meu germà, que havia tingut un taller de confecció i tenia molta roba. I bueno, ells ens donava molta roba i ens les tallava. I després teníem també companyes que s'hi dedicaven a trucar pues, a botigues que coneixien, a demanar per botigues que estaven tancades, però com que tenien el telèfon, ho demanaven a veure si ens donaven, i ens donaven gomes, ens donaven fils, ens donaven roba, ens subministraven
a través de coneguts tot el que podíem aconseguir. Aquí, Carme, doncs has portat diverses mascaretes. Sí, tot això és el que vam començar nosaltres a fer-ho. El patronatge ens el vam inventar nosaltres, vull dir que no el vam treure de cap lloc. Vull dir, va ser cosa que... Va ser imaginació, no hi havia cap tutorial en aquell moment, no hi havia res. Teníem una de les nou companyes que tenia molta imaginació i ella va ser la que va començar a donar-nos-ne pues, les idees de com podíem fer-ho. Clar, i com et sents quan veus que aquestes mascaretes han acabat servint per infants, per voluntaris, que durant la pandèmia ho han donat tot i van estar a primera línia per personal sanitari? Com et sents? Pues molt contenta, molt, una satisfacció molt grossa, perquè a més va anar a parar a hospitals. Jo tinc la meva filla, que és infermera, i vull dir, ens explicava el tema com estava. Inclús vam arribar a fer amb bosses industrials d'escombraries, davantals, bates, barrets, de tot per infermeres. Déu-n'hi-do. Sí. Escolta, moltes gràcies per la feina, gràcies pel teu compromís i per la teva filantropia en aquest sentit. A vosaltres. La Carmen és una de les nou persones que va formar part d'aquest grup de cosidores. I amb ella tanquem aquest passeig i ara anem cap a la cuina, al lloc on s'han cuinat totes aquestes històries, perquè aquestes històries s'han escrit des d'un lloc molt especial del municipi. Durant tot l'any de la pandèmia hem estat explicant històries com les que acabeu de veure i aquest 2021 continuarem. Continuarem amb el periodisme de proximitat, amb el periodisme de quilòmetre zero, dia a dia, el diari digital de Molins de Rei. Des del Viu Molins de Rei deixeu-nos acabar donant les gràcies als socis i sòcies del diari que amb una petita aportació econòmica fan possible que el periodisme de quilòmetre zero sigui una realitat a Molins de Rei.